trobàvem a faltar segons quines zones del poble, com més ambient dels nanos jugant al carrer i més això, no? Semblava que faltava una miqueta, doncs això. Llavors, en el nostre barri, ho hem comentat diverses vegades amb els veïns, i escolta, és que aquí faria falta això, perquè tenim la pista poliesportiva de l'skatepark, perquè era una mica lluny, els nanos petits, evidentment per anar-hi. En canvi, parcs, diguem-ne, n'hi ha diversos, però són parcs que estan dotats, diguem-ne, d'instal·lacions una miqueta per nens més petits, no? Són parcs, si us fixeu, doncs, amb gronxadors de tipus, doncs, d'aquests de molla, o tobogans, això, llavors, clar, els nens quan comencen a tenir una certa edat, doncs aquests parcs els queden com una mica petits, no? I els falta... I la proposta una miqueta anava amb aquesta idea. Llavors, nosaltres vivim al barri de Llevant i justament allà molts terrenys desocupats, molts terrenys que estan d'antigues constructores que els havien adquirit o durant la bombolla, etc. I són terrenys doncs, que a més de portar un gasto a l'Ajuntament perquè s'han de mantenir nens, perquè si no creixen les herbes i allà hi ha notícia i allà de tot, doncs pensem que podrien ser terrenys ben aprofitats per les zones d'això dels nanos. I aquesta era una miqueta la proposta. Llavors, la idea és fer una pista poliesportiva en alguna zona del barri, per no haver de... Sabem que en altres zones doncs, ja n'hi ha aquestes dotacions. Fer una pista poliesportiva al barri de Llevant, dotada doncs, de fer una pista poliesportiva normal, per pressupost d'aquest concurs, però de la manera tampoc és molt... No podem posar-hi grades, ni res, no? Però bueno, doncs, una pista de doncs, jugar a bàsquet, de jugar a futbol, una taula de ping-pong, si dona per alguna rampa d'esquate, doncs posa una rampa d'esquate... Només lluny d'això, no? Aquesta és una miqueta la idea. Si posem... Seria una mica això, no? Una pista poliesportiva, amb la seva esporteria, les seves cistelles de bàsquet... Això és un exemple, eh? Les baranes... Vaig escollir aquesta foto amb les baranes perquè el tema del patinatge, no? També hi ha una part de nanos doncs, que els agrada molt patinar i que poguessin tenir doncs, el seu espai doncs, per anar allà. Aquesta poder és una mica petita. Hi havia algunes fotos més amb algunes idees més. Però això és la idea principal de la proposta.